Hi ha un pilot de maneres de dir que tens bona relació amb el teu company o que dos alumnes teus es porten molt bé o de parlar de la bona relació en general. Fer conxorxa és fer pinya, és ajuntar-se per aconseguir un objectiu comú. Conxorxa en llatí volia dir societat o companyia. Vist així té sentit l'expressió. Avindre's amb algú és més que fer conxorxa. És tindre-hi bon rotllo, és estar-hi bé. I si fem un pas més, arribem a l'amistat. Dos amics molt amics diem que són carn i ungla, perquè no se separen mai. Igual que l'ungla i la carn del dit, que sempre van junts. Si no us fa mania l'escatologia, podeu dir que són cul i merda. En teoria són dues coses que sempre van juntes, igual que la carn i l'ungla. I dos amics molt amics estan a partir-se un pinyó. O sigui, estan disposats a compartir una cosa tan petita com un pinyó. I la frase màgica que li pots dir a algú amb qui t'avens, però sobretot a algú amb qui ets carn i ungla o algú amb qui estàs a partir-te un pinyó és «tu ja m'entens». Aquell moment en què, sense necessitat de cap explicació, aquella persona ja sap què vols dir. I si es trenca una bona relació que tenim, partim peres. Quan parteixes una pera en dos trossos, ja no la pots tornar a juntar. Per tant, quan parteixes peres amb algú, és qui talles el vincle definitivament.